Alguna vegada has confiat en Déu amb el cor, però alhora has sentit por, dubte o la necessitat de controlar-ho tot? Això li va passar a Jacob. Déu mateix li havia donat promeses i benediccions, i tot i així va lluitar amb ell. En aquest devocional parlarem de com reconèixer les nostres pors, recordar les promeses de Déu i aprendre a descansar, deixant que sigui ell qui faci la seva obra a la nostra vida. Avui vinc a compartir amb tu uns versets que trobem a Gènesis, capítol 32, del 9 al 12. I diu així la paraula de Déu. Jacob va clamar: «Oh Déu del meu pare Abraham, oh Déu del meu pare Isaac, oh Senyor etern que em vas dir, torna a la teva terra, amb la teva parentela, i jo t'afavoriré. Soc indigne de tantes mercès i de tanta fidelitat com has tingut envers el teu servent. Jo he passat aquest Jordà sense res més que el meu bastó, i ara tinc 2 campaments per vetllar. Guarda'm de la mà del meu germà, Esaú, perquè li tinc por. No sigui que vingui i em faci mal a mi i a la mare amb els fills. Tu em vas dir, t'ompliré de favors i faré la teva descendència com la sorra de la platja, que per ser tanta no pot ser comptada». Jacob va lluitar amb Déu tota la nit i després va quedar ferit per tota la vida, i el seu nom fou anomenat Israel, que vol dir el que lluita amb Déu i amb els homes. En l'oració que hem llegit avui veiem un home que, sincerament, reconeix davant de Déu la seva por envers el seu germà Esaú, però, d'altra banda, li recorda a Déu la promesa que li havia fet el seu avi Abraham. En l'oració també reconeix totes les benediccions que Déu ha basat sobre ell. Tots aquests motius són suficients per després caminar amb llibertat i saber que el mateix Déu, que li havia transmès la promesa abrahàmica, tenia cura d'ell i de la seva família. Tanmateix, Jacob comença a mobilitzar-se. Separa en diversos grups totes les seves possessions i les va enviant endavant per mitigar el seu germà Esaú, el qual havia jurat temps enrere matar Jacob per haver-se endut la benedicció del seu pare Isaac amb un engany. Jacob tenia por, tal com reconeix en la seva oració, però lluny de caminar en seguretat, acaba lluitant físicament amb Déu després d'haver lluitat espiritualment amb ell. Quin sentit té dir que Déu té cura d'ell, el proveeix, li ha donat una promesa i després tenir por? Exactament això mateix és el que em passa a mi i ens passa a nosaltres. Tenim amb nosaltres el Déu de l'impossible. Som dirigits i acompanyats pel mateix Esperit Sant i Jesús és el nostre guia. I encara així tenim por, dubtem, ens assegurem i fem moviments de situacions com si penséssim que som nosaltres els qui ho controlem. No et sembla curiós? Preguem a Déu per coses i després nosaltres actuem en lloc de deixar a Déu allò que acabem de dir en l'oració. És lògic que, si no tinc feina, per exemple, la busqui. Però un cop he començat a fer entrevistes, de què serveix que estigui preocupat o fins i tot trucant a l'empresa per saber si em contractaran? No diem que Déu és sobirà? Posar de la nostra part perquè Déu faci la resta sempre, a tot arreu i en tota circumstància, és el que vol Déu. És la fe que agrada a Déu i és quan Déu ens beneix més. Encara que costi i sembli impossible, confia només en Déu. Si t'ha agradat aquest vídeo, et demanem que ens donis un m'agrada, que et subscriguis al canal si encara no ho has fet i que comparteixis el vídeo amb tots aquells que estan lluitant contra coses que creuen que són més grans que ells, perquè Déu pugui manifestar-se a les seves vides i així es vegin quant poderós és el nostre Déu. Que tinguis un dia molt beneït.